em passa, que mon cor salta joiós i el meu esperit confós en un nou amor s'abraça. Serà il·lusió o és certesa? Més tinc l'ànima suspesa en un dolç encantament i un sant amor en cor pren, pensant en tanta grandesa. Quan més l'amor m'ha rendida, ve com una nova vida que en ma vida ressorgís i em sento forta i defallida com en un místic encís. Més, Senyor, perdoneu-me i d'aquests pensars lliureu-me, que per món voler no ha estat. Pietat, Senyor, retorneu-me amb dolça humilitat. Salve, Verge Immaculada, del Senyor sou l'escollida, entre totes beneïda i entre totes alabada. Estrella de llum serena, dolça i casta criatura, tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. En vostre cor reina pia, com porcella d'eclosió, i germina la llavor cada floria en son dia. Per mare heu estat triada, a ser casta sense igual, i en vostre si virginal, el fill de Déu hi té estada. Vostra esclava qui veieu, que s'enjoia no veí. Facis, ó Senyor, en mi, el que ben disposat a veu. Arca de tan gran tresor, sento en mi la santedat, que en mon ànima ha portat del sant esperit l'amor. Si en mon si el verb és vingut, ja no és un estatge humil, és recinte gentil, ennoblit per sa virtut.